veritat que es presenta Joe Biden, em pregunteu? Doncs sí, tot i tenir 81 anys i a vegades semblar perdut o cansat o les dues coses, ja fa mesos va anunciar que volia ser el candidat i guanyarà de ben segur les primàries del seu partit. Biden és un president molt impopular. Fins i tot els seus votants voldrien un altre candidat per ocupar la Casa Blanca. Però per què no es retira? Per què vol continuar? Doncs per dues raons. Primera, perquè no vol, perquè és president i vol seguir-ho sent. I segona, perquè està convençut que és l'únic que pot derrotar Donald Trump a les eleccions. El cert és que les enquestes, de moment, no li són favorables, són bastant dolentes. Surt perdent les eleccions en moltes, però el seu equip ens diu no cal patir, queda molt partit, queden molts mesos, tenim encara alguna cosa per fer. El cert és que des que és president Joe Biden, o des que lidera el seu partit, sempre ha anat a contracorrent i sempre ha tret millors resultats al seu partit el dia de les eleccions que a les enquestes. Confien que Donald Trump pugui ser condemnat pel camí. Confien que la gent s'adoni que la normalitat, aquest avorriment que diuen que hi ha a la Casa Blanca, és el que li convé al país després de 4 anys, els anteriors, d'anormalitat amb Donald Trump. En tot cas, Biden, cansat, vell, impopular, és el candidat demòcrata i ara mateix perd les enquestes, però per molts analistes encara és favorit per les eleccions.